I clar, quan arribem aquí, nosaltres veiem aquest model irracional que a més desencadena aquestes situacions de crisi permanent, que en la seva lògica de recomposició acaba col·lapsant en una societat col·lapsada ecològica, social i ciutadana,ment, doncs és quan nosaltres diem, potser que ens comencem a replantejar com funciona això. Potser que comencem a arrencar-nos les mànigues i començar a veure quines coses podem fer per revertir aquesta forma de funcionament social. I aquí és quan ens posem ja, diguem-ne, de fons, de ple, en el debat de les alternatives. Fixeu-vos que això que he plantejat ara d'una forma, si vosaltres voleu, més teòrica, segur que ho heu fet moltes vegades vosaltres, amb les vostres discussions dels vostres amics, al dinar de Nadal, al vostre grup d'escoltes, on sigui, i dient, és que aquesta societat funciona fatal, això és un desastre. Però segur que en la vostra dinar de Nadal, en el vostre grup d'amics, en el vostre grup d'escoltes, sempre hi ha algú molt intel·ligent, per altra banda, que devia estar, ja coneixem a tu, perquè tu ets antitot, ja ho sabem. Tu que ets antitot, quines alternatives tens? Perquè això de criticar tothom ho sap fer, però quines alternatives tens? Sempre se'ns interpel·la, els que fem aquesta crítica profunda, radical, a la forma de funcionament de la societat, sempre se'ns interpel·la i quines alternatives tens? I quan ens plantegen això, que és una cosa en la que si no us heu trobat us trobareu immediatament, hem de tenir en compte, o hem de tenir present, no caure en dos falsos debats que com a mínim sempre són presents en aquest moment. Clar, vosaltres, quan ja sabeu que tot funciona fatal, us diuen quines alternatives teniu? I vosaltres comenceu a explicar quines són les idees que se us acuden per mirar de canviar aquesta societat que no us agrada. Si vosaltres sou prou fins, a partir del que heu llegit, del que heu estudiat, del que heu pogut compartir amb els vostres companys i companyes, i poseu sobre de la taula, comenceu a plantejar, afectar aquelles realitats estructurals, fonamentals de funcionament de la nostra societat, el vostre interlocutor o interlocutora sagaç us dirà, ui, això que dius tu no pot ser, home, això és impossible, això és una utopia. No poden ser, aquestes coses que vosaltres dieu no poden ser. O sigui, sempre se'ns intenta neutralitzar el nostre procés de transformació quan és prou profund, dient que el que nosaltres volem fer no val. Per tant, el que nosaltres hem de plantejar com a alternatives, segons aquesta lògica, és aquelles polítiques, aquells processos que no canvien res, que al final són inofensius per generar canvis profunds en la lògica de la societat tal com és. No, és que, perdoneu, però és que nosaltres no volem posar una tirita en una hemorràgia que això té a la vena groga. Del que estem parlant és de canviar, d'alterar de forma substancial els elements estructurals que donen sentit a la dinàmica de funcionament del capitalisme. Per tant, serem pocs, poc organitzats, amb poca capacitat d'incidir, però d'entrada no podem fallar en els nostres diagnòstics, no podem autoenganyar-nos a nosaltres mateixos i dir que són alternatives a allò que no ho són. Nosaltres, quan plantegem un procés de canvi, hem de ser conscients que aquest procés de canvi ha de començar a posar en entredit el que és la lògica de funcionament estructural d'aquesta societat que no ens agrada. Un segon element en el que sempre se'ns intenta fer caure és l'element o és la discussió que diu, bueno, si vosaltres veritablement el que esteu és proposant una alternativa o una esmena total al funcionament del capitalisme com a tal, doncs heu de ser capaços d'aportar una alternativa total al funcionament de la societat capitalista. Com si això de pensar les alternatives fos com construir un mapa de carreteres, en el qual tu ja saps que si et perds, aniràs cap aquí, agafaràs l'autopista, l'AP7, el no sé què, ha d'estar tot ben confeccionat i tot ben pautat. Si no, la persona diu, no, és que això no ho tenim clar, vosaltres, això de l'alternativa. Com si això de construir alternatives fos construir un artefacte perfecte, on nosaltres d'antubi ja hem de saber tot com funcionarà, com es produirà, com serà la distribució, com seran les fàbriques, i els pobles, i les escoles, i els horts, i els centres recreatius. Ho hem de saber tot. Us vaja una angoixa, no sé vosaltres, però és que les persones que tenim coses a fer a la vida, de treballar jo de pastisser, vosaltres estudiar, els altres no sé què, els altres... Ostres, imagina't tu posar-te a dissenyar com funciona tota una societat per poder tenir capacitat de discutir sobre aquests temes. Vaja, és tremendo, és una angoixa descomunal. Però és que, a més, els que plantegen això, que hem de tenir-ho tot ja perfilat abans de poder parlar, fan trampes. I fan una trampa molt gran. La trampa que fan és que mai en la història, mai, cap funcionament social, de societat, i de cap forma d'organitzar la societat, ha sigut dissenyada d'antuvi. Cap. Per tant,
perquè si no ha sigut cap, perquè ens ho plantegen a nosaltres, pobres de nosaltres. Fixeu-vos que el capitalisme no és l'aplicació d'un model que uns quants savis es van inventar en un castell del Renaixement i van dir, mira, el tractat del capitalisme, i a partir d'ara, com que ja tenim el tractat, tots aplicar el capitalisme. No, això no ha anat així. Fixeu-vos que fins i tot, vosaltres heu sentit a parlar de les polítiques keynesianes. Les polítiques keynesianes, si es diuen polítiques keynesianes, serà perquè se les va inventar aquest tal Keynes. Doncs mira, tampoc. Quan aquest tal Keynes, el 1936, va escriure el llibre que el va fer famós, la teoria general de l'interès, l'ocupació i el diner, ell el que va fer va ser mirar la societat, veure les polítiques que, per exemple, Roosevelt estava aplicant en aquells moments per tirar endavant en una situació de crisi, i va dir, doncs és veritat, quan el mercat no pot, el que hem de fer és incentivar la demanda. Si incentivem la demanda, el que farem serà generar un efecte multiplicador que el que farà serà reactivar la dinàmica de la societat. Per tant, l'Estat és un element clau a l'hora de poder fer funcionar societats que no tenen prou la demanda. Ell va teoritzar de forma abstracta el que alguns polítics ja estaven aplicant de forma concreta. Perquè podem parlar d'un únic model capitalista, és el mateix el capitalisme dels Estats Units, que el capitalisme renà, aquest famós de centre Europa, que el capitalisme escandinau dels països aquests de Finlàndia, Suècia, tot això, que el capitalisme japonès és el mateix? O cada aplicació concreta d'aquesta dinàmica capitalista depèn de la història, dels conflictes, de les realitats culturals de cada una d'aquestes societats? El mateix podríem dir del model socialista. És el mateix el que es va provar de fer a la Unió Soviètica del que es va provar de fer a Iugoslàvia? Pels que no ho sapigueu, tingueu present que a partir del 1948 Stalin i Tito estaven a la grenya, no s'entenien, perquè mentre l'un volia fer el socialisme centrat o basat en la planificació central, el soviètic, el de la Unió Soviètica, els jugoslaus pretenien fer el model de les federacions i de les comunes autogestionades, que fos cada treballador, cada grup de treballadors el que controlés la propietat dels mitjans de producció i establís a partir de les relacions amb la seva comunitat com s'havia de desplegar el socialisme. Models molt diferents en el seu posicionament concret. Evidentment molt diferents del que pretenen fer els cubans, del que estan provant de fer els vietnamites o del que estan provant de fer els xinesos. Ara veieu quan surt el congrés del Partit Comunista xinès, que té una falç, un martell allà al fons de cal 15, bestial. I sentiu el que diuen els empresaris i els teòrics de SADE i tot, diuen, Xina és el model a seguir. Igual estem a punt de triomfar, si estàs de SADE, que el comunisme és la solució. Clar, la idea una mica és quan nosaltres plantegem això, si quan nosaltres veiem, diguem-ne, aquesta dinàmica de funcionament i nosaltres veiem que això no ha sigut així, que no hi ha hagut, per tant, aquesta visió concreta, diguem-ne, aquesta visió d'antubi de la concreció dels models, una mica nosaltres el que diem és no, mira, és que nosaltres pensem que això ha de ser un procés constituent, ha de ser una cosa que ha de sortir de baix, ha de ser participada, ha de tenir molts matisos, hem de generar processos d'encert, en altres fallarem, però ha de ser un procés que s'ha d'anar construint entre tots i totes, una mica. Nosaltres no hem de pensar en propostes tècniques que alguns savis ens donaran com si fossin caigudes del cel. No, el procés de transformació social és un procés que es fa amb les nostres mans, els nostres cervellets de cadascuna de nosaltres. Una mica com deia el poeta, sabeu allò del poeta, que deia caminante no hay camino, doncs caminante no hay modelo, se hace modelo al andar. Doncs una mica aquesta és la idea. Els canvis, els models es construeixen a partir de la dinàmica concreta del funcionament. Sabem, a més, que les societats no es canvien des d'un àmbit concret del seu funcionament. No és els sindicats lluitant per unes millors condicions laborals dels treballadors i les treballadores les que aconseguiran la societat. No és els grups de dones feministes molt implicades en la lluita contra el patriarcat i les dinàmiques de reproducció de la vida quotidiana les que canviaran el capitalisme. No són els moviments ecologistes absolutament preocupats perquè no construeixin l'enèsima infraestructura letal per a la sostenibilitat de la nostra societat, els canviaran la societat, sinó que la societat es composa d'elements que vinculen totes aquestes lluites. Les societats, al final, són com grans polígons de força on les relacions de la reproducció de la vida quotidiana, la forma en què es produeix, com ens relacionem amb la natura, la tecnologia,
les concepcions del món, les diferents relacions socials configuren aquesta societat. És les bases materials i són les bases polítiques, institucionals, diguem-ne, socials, vinculades. Els canvis es produiran si som capaços d'afectar aquesta totalitat. Per tant, moltes vegades hem de deixar de mirar-nos al nostre propi melic i entendre que hi ha vida més enllà de la nostra lluita i que hem de ser capaços de dialogar amb tots aquests processos de lluita i entendre que és la sinergia entre tots els que ens aportarà, diguem, la dinàmica de canvi. Sabent, a més, que nosaltres estem on estem. Vosaltres a Pedreguer, nosaltres a Bellpuig, uns altres a Venezuela, uns altres a Cuba, uns altres a l'MST. Cadascú en un poder polític, amb una capacitat econòmica i amb una consciència social diferent. Per tant, nosaltres podem intervenir en la nostra societat, en el nostre àmbit concret, a partir de quin és el nostre poder polític. Si som un país com Venezuela, igual ens podem plantejar nacionalitzar la indústria del petroli i la banca. Però estic segur que vosaltres a Pedreguer us serà difícil nacionalitzar la banca. No sé, ja entenc que la consciència social la tenim, però aconseguir el procés no és tan fàcil. I evidentment dependrà de la capacitat econòmica. Us explicaria a vosaltres, quan moltes vegades no tens ni els diners per poder imprimir els cartells. Moltes vegades nosaltres, quan ens plantegem què volem fer, hem de ser conscients d'això, d'on estem situats. I per tant això ens posa sobre de la taula també la necessitat d'establir aliances, de ser capaços de parlar amb d'altra gent que va en la nostra direcció per plantejar objectius de transformació que requereixen més poder polític, més capacitat econòmica, més consciència social. I aquesta també és una discussió fonamental que ens genera diferents nivells d'intervenció a partir d'en quin lloc ens ubiquem en aquesta matriu que li faltaria, diguem-ne, aquesta tercera dimensió, però que ens ubicaria en aquesta situació, diguem-ne, de capacitats d'intervenir. Sabent, en aquest procés, que nosaltres tenim una dificultat grandíssima per enfrontar, la dificultat més gran que tenim per enfrontar la dinàmica de transformació del capitalisme està sobretot aquí. Per què? Doncs perquè nosaltres som éssers socialitzats, creats, productes genuïns com la Coca-Cola del capitalisme. Llavors, clar, nosaltres, a més, hem de ser capaços de pensar per transgredir, per superar una societat sense poder estar fora d'aquesta societat capitalista. Sempre estem a dins. No podem estar a dins i a fora, sinó això és una esquizofrènia, no podem. Per tant, nosaltres tenim una dificultat important, que és com pensem en la transformació d'aquesta societat, essent productes genuïns d'aquesta pròpia societat, en els processos de socialització, com ens hem format, com hem crescut, quins han sigut els elements que ens han socialitzat en el nostre entorn. Per tant, tenim una dificultat sèria, que és una mica el que deien els estudiants i les estudiantes del baix francès quan deien allò de siguem realistes, perquè nosaltres demanem l'impossible. Si hem de ser realistes, en una societat com aquesta no té sentit, però al tanto que l'hem de pensar persones com nosaltres, i això pot ser concebut com quelcom difícilment pensable. Per tant, nosaltres el que hem de fer aquí és aquest exercici de situar-nos on som, intentar fer aquest exercici d'una cosa que sí que tenim, que és imaginació, posar-nos les mans al front i dir, i com seria si nosaltres poguéssim pensar en aquesta societat diferent, quins elements hauria de tenir aquesta societat perquè no sigués considerada com a capitalista? Com perquè aquestes relacions socials que la conformen ja estiguessin superades per d'altres? Ja us dic, aquí hem de fer un exercici important de desencorsetament mental i ser capaços d'alliberar-nos de tota aquesta pressió encotilladora que tenim en les nostres ments. I nosaltres, en el marc del Seminari d'Economia Crítica Taifa, que és un marc on jo treballo, quan vam fer aquesta discussió de quins serien aquests elements que estarien més enllà i que ens podrien servir per orientar cap a on nosaltres hem de caminar per transformar aquesta societat, vam pensar que eren com 5 elements que eren claus, que qualsevol societat que pensés en avançar cap a una forma diferent d'organitzar la vida a la del capitalisme hauria de tenir en compte. Un primer element seria que el sistema de propietat no fos el privat, fos una forma de propietat que avancés cap a formes de propietat col·lectives. I això què vol dir? Que tot ha de ser de l'Estat? No. Hi ha formes de propietat col·lectiva que no són les estatals, per exemple, la cooperativa, o
o les comunals, si és la comunitat la que decideix com han de funcionar també les unitats productives que estan en un marc, diguem-ne, de persones que habiten un territori. O, fins i tot, la municipal. La setmana passada vau tenir una xerrada i algú que us explicava com podia ser la gestió dels serveis, el proveïment de serveis, des de la propietat, diguem-ne, dels instruments que proveeixen aquests serveis de caràcter municipal, que és una cosa que podem començar a plantejar des de ja. I tot ha de ser de propietat col·lectiva? Potser no cal tot. No sé, doncs no cal que socialitzem els raspalls de l'ERES. Cadascú que vagi a servir el seu, si vol. Del que es tracta és que com a societat tinguem clar que hi ha una sèrie d'elements claus pel funcionament de la nostra societat, que són els que serveixen per reproduir la vida de les persones i per garantir que aquestes visquin amb dignitat, que no poden estar controlats pel mercat. I quan dic pel mercat vull dir per la lògica de l'obtenció del benefici, que són tan importants per la vida de la gent que això ho hem de decidir les persones al marge de les lògiques de benefici de forma democràtica, de forma col·lectiva, intentant posar sobre el que és el debat social allò que és important per a la vida d'aquestes persones. Per tant, això seria un element a avançar en aquesta direcció. Un segon element, hem de generar formes de produir que no explotin. No pot ser que hi hagi una part d'aquesta població que perquè existeixin uns mecanismes institucionals o legals concrets s'apoderin del que produeixen els altres. No cal que sigui només, la propietat és un, que diuen que és el propietari, és el que es queda amb el resultat del procés productiu. Però també pot ser que ja tinguem la propietat col·lectiva, però que hi hagi una sèrie de buròcrates que se n'encarreguen d'organitzar, que siguin els que es quedin amb una part més important del que es produeix, o uns tècnics, perquè saben com funciona. Hem de superar els mecanismes d'apropiació privada i, per tant, els mecanismes d'explotació socials sobre el que es produeix. Fixeu-vos que un altre mecanisme que hem de superar és com es combina la lògica patriarcal en els processos d'explotació. Nosaltres vivim en societats on si per aquells atzars de la vida et toca ser dona, doncs saps que et tocarà generar una sèrie de tasques molt més dures que la teva contrapart masculina. I això per què? Doncs mira, perquè la lògica patriarcal de funcionament de les nostres societats així ho determina. Doncs això ho hem de superar. Hem de superar, diguem-ne, aquests mecanismes d'explotació des d'aquesta lògica, diguem-ne, patriarcal. O fins i tot des de la lògica desposseïdora. Nosaltres estem en societats on hi ha parts d'aquesta població que poden apoderar-se de recursos naturals que són propietat o que haurien de ser propietat de la humanitat. Qui se n'apropia dels rius? Qui se n'apropia de l'aire? Qui se n'apropia dels boscos? Aquell que els explota, aquell que els contamina. Però aquest riu, com l'heredaran les generacions futures? Aquest és un tema que nosaltres hauríem de ser capaços de superar, entendre que el que nosaltres estem fent és gestionar un patrimoni que no és pas nostre, que també l'hauran de disfrutar les generacions que vindran. Per tant, superar la complexitat de l'explotació de la nostra societat. Superar la capacitat d'entendre com es redistribueix. Al final nosaltres sempre pensem i tenim clavada, diguem-ne, jo diria, fossilitzada al cervell, la lògica de nosaltres hem de rebre segons el que aportem. Tant treball o tant aport, tant rebo. Una lògica que al final ens diu jo soc propietari del que aporto. Una lògica propietarista. Fins i tot fixeu-vos que en la lògica de la fase aquesta socialista es diu cadascú rebrà segons el seu treball aportat a la societat. Però és que nosaltres hem d'avançar cap a construir societats solidàries. I què vol dir construir societats solidàries? Són societats on nosaltres ens hem de desprendre de la nostra lògica privada i propietària. I això què vol dir? Doncs vol dir que nosaltres hem de produir no pensant en la satisfacció de les nostres necessitats, sinó pensant en la satisfacció de les necessitats dels altres, de la col·lectivitat. Aquest és el gran pas, diguem-ne, al qual s'hauran d'afrontar les societats que vulguin superar una lògica egoista i una lògica propietarista. La de ser conscients que no estan produint per a ells mateixos, cadascú d'ells, sinó per la lògica del benestar col·lectiu. I clar, fixeu-vos que això és un element, doncs bé, que hem de veure com fem. Una altra qüestió, la gestió del poder. Nosaltres hem d'avançar cap a societats on la presa de les decisions sigui el màxim corresponsable amb tots els que hi participem, on en les unitats productives, en les unitats de decisió, hi hagi debat i es discuteixi què s'ha de fer i no hi hagi algú que determini, perquè és el que mana, el que s'ha de decidir en aquell àmbit. Per construir el que us deia, societats que són això, en aquesta essència de la societat, que són
àmbits de vida col·lectius on nosaltres, en aquests entorns, podem desenvolupar totes les nostres necessitats. Fixeu-vos que Marx deia que les persones som riques en necessitats, que en tenim moltes de necessitats, i contra més, millor. El que hem de ser capaços és de generar el mecanisme de satisfacció de les mateixes que sigui el més ampli possible per tothom, en entorns on participem en generar les condicions perquè així sigui. Per què? Perquè les persones no som individus aïllats que anem com amb una escafandra i una calculadora buscant allò que ens genera el màxim benefici a cadascun de nosaltres i rebutjant tot l'altre. No, no. Nosaltres som éssers que ens individualitzem en societat. Som el que les nostres societats ens permeten ser. Jo estic totalment convençut que vosaltres sou gent molt intel·ligent. Però cadascú de vosaltres, si haguéssiu nascut a Mali, amb la vostra intel·ligència que igual us dona per tenir un premi Nobel, doncs en aquests moments estaríeu preocupats per a veure com ho podeu fer per portar aigua a les vostres famílies i que no es morin del tifus o que no enganxin això de l'Ebola. Per què? Doncs perquè és així, aquell entorn social no permet res més. Si heu nascut aquí, doncs teniu unes altres possibilitats. Si heu nascut al barri de la Coma de València, en teniu unes més. Si heu nascut en algun barri de gent poderosa de València, no sé qui, en tindreu unes altres. Per què? Perquè l'entorn en el que heu nascut us possibilita fer unes coses o fer-ne unes altres. Per tant, el que hem de construir són entorns, col·lectivitats, on les persones tinguem les màximes possibilitats de desplegar el nostre potencial humà. Ja m'estic passant de temps. I això que us estic dient, com es fa per avançar en aquesta direcció? Doncs us diria, això ja s'està fent. O sigui, no ens hem d'inventar res. La ment humana, diguem-ne, les persones humanes, són moltes coses, i algunes nefastes, però tenim una capacitat, diguem-ne, històrica de configurar-nos com a espècie humana, és el que ens ha configurat, que sempre ens ha dotat, diguem-ne, d'aquesta capacitat de cooperar, de generar entorns cooperatius, entorns que van molt més enllà del que les dinàmiques de poder i les dinàmiques de control ens imposen. I sembla mentida que sigui així, però és així, no? I els antropòlegs, els etòlegs, així ho expliquen. I fixeu-vos que ara, en aquests moments, hi ha milers, centenars de milers de persones que estan pensant ja, que estan actuant des de lògiques diferents a les que el capitalisme imposa. I aquí és on tenim el germen, diguem-ne, d'aquesta societat diferent. És una mica el que deia Marx, no? Marx, quan parlava d'això de la societat diferent, deia la societat diferent ja està en el ventre de la mare, ja està gestant-se en la societat, però caldrà que hi hagi un part, caldrà doncs que aquestes formes d'entendre una societat diferent es converteixin en un ésser que es pugui desenvolupar. I la seva dinàmica de creixement farà que es desenvolupi. No ho sabem. No sabem si al xiquet li agradarà la muntanya o fer surf, però ell veurà quines capacitats tindrà de desplegar-se. Doncs aquest germen d'aquesta societat diferent, nosaltres ja el tenim aquí. I on està? Doncs està en el municipalisme alternatiu, en totes aquelles persones que diuen, mira, ja n'hi ha prou de que això dels ajuntaments dels nostres pobles sigui com aquesta mena d'espai absolutament fiscalitzat, on els plens són una farsa, i on allà van quatre i decideixen quatre coses. Anem a veure si podem obrir les portes a tot això i fer que arribi a la gent i que es prenguin les decisions de forma col·lectiva i que la gent sàpiga el que passa als municipis. Anem a implicar-nos en que hi hagi una forma transparent de funcionar a nivell municipal. Però això està passant. Està passant en molts projectes concrets, no us diré noms, però que tots i totes coneixeu. Les candidatures d'Unitat Popular són un d'ells. Les candidatures alternatives no n'hi ha un. L'economia social i solidària. Què és l'economia social? Els projectes cooperatius de persones que han decidit que per fer el que el mercat els aporta o que el mercat els ofereix, que no val la pena, que prefereixen començar a espavilar-se i a generar models productius en el que puguin incorporar la seva capacitat productiva i socialitzar-la amb d'altres i a partir d'aquí generar una possibilitat de vida per a ells i per a totes les persones que participen en aquest procés. Hi ha quantitat de projectes de cooperatives de crèdit, de cooperatives de consum, de cooperatives de producció. La Clara us explicarà un projecte en aquesta direcció. Els projectes d'agroecologia, aquells que diuen que no pot ser que nosaltres estiguem aquí, tinguem quantitat de taronges que estiguem produint aquí i que encara les taronges que trobem al supermercat les hagin importat de no sé quin país de l'Amèrica Llatina o de la Xina o del nord d'Àfrica. No pot ser. Si nosaltres produïm aquí taronges que ens vinguin de la quinta punyeta, potser que comencem a generar mecanismes locals per comercialitzar, per consumir, allò que produïm nosaltres, ens estalviem el transport, també donem sentit a les produccions que aquí són històriques, però comencem a generar vincles de producció que vinculin en circuits curts, productors, consumidors, en lògiques que permetin viure a la gent. Doncs això s'està fent, no m'inventaré res, vosaltres aneu i a la vostra internet de casa vostra poseu sobirania alimentària al principi
Principat o als països catalans, doncs tindreu feina per dies, per saber i entendre i per començar a copsar la magnitud dels projectes que ja s'estan desenvolupant en aquesta matèria. Però és que és sobirania alimentària, és sobirania econòmica, és transparència democràtica, és sobirania energètica. Avui en dia pensar que l'electricitat l'han de continuar proveint les grans empreses elèctriques només s'entén pel poder que aquestes tenen sobre les nostres societats. Però l'autosuficiència energètica avui és una cosa a plantejar obertament. Hi ha molts mecanismes a partir de les renovables que permeten a molts municipis, o permetrien ja a molts municipis, tenir una capacitat, diguem-ne, d'autoabastiment energètic importantíssima. Per què no es fa? Doncs perquè l'electricitat ha de portar un comptador que generi beneficis. Com pot ser? L'important no és generar energia elèctrica per satisfer necessitats. L'important és que l'energia elèctrica sigui un bé, sigui un servei que es mercantilitza però en beneficis. Aquesta és la cosa. I així es podria anar continuant. Aquest és el germen. Doncs tots aquests gèrmens que estan aquí, que ja hi són, que s'estan desenvolupant a tot arreu on mires, és una cosa espectacular, com tot això floreix en molts àmbits, doncs hem de veure com de tot això construïm una narrativa de dinàmica social, com democratitzem l'economia, com comencem a plantejar que la democràcia ha d'afectar a tot el que és important per a la vida de les persones. Nosaltres hem de tenir capacitat per decidir sobre totes les coses, no només sobre el colem el que pintarem l'habitació del gat, que és el que ens permet el capitalisme avui. No, nosaltres volem decidir sobre el fonamental de les nostres societats. Per tant, hem de democratitzar l'economia en el marc de models que nosaltres anomenem autocentrats, però que el que volen dir en definitiva és que posin en el centre de la dinàmica econòmica les persones. O sigui, que no facin 200.000 recorreguts abans d'arribar a satisfer les necessitats de les persones. No, que l'objectiu sigui generar, doncs justament això, valors durs, entorns socials que reprodueixen formes de societat, que reprodueixin a persones també, que puguin viure, diguem-ne, amb dignitat en aquestes societats. I això, doncs, nosaltres pensem que també és plantejar-la a partir d'avui. I a nosaltres ens sembla que si som capaços de filar totes aquestes propostes de sobiranies des de la base que ja s'estan construint i fer-ne una proposta col·lectiva, estarem posant sobre la taula una cosa molt important. Quina és? Una, que som propositius, que no estem dient no volem això, no volem allò, no, nosaltres volem això, volem avançar en aquesta direcció. I segona, una cosa fonamental, nosaltres no plantegem una proposta de gestió, no estem dient gestionarem millor el capitalisme, nosaltres diem amb les nostres propostes, que són les que ja s'estan desenvolupant, si som capaces de convertir-les en una lògica institucional, en una lògica de poder àmplia i col·lectiva, no gestionarem només, sinó que transformarem el capitalisme en una altra forma de societat. I aquest és el pas fonamental. Nosaltres no anem a plantejar una millor gestió, és a plantejar un procés de transformació en tot això. I aquesta, diguem-ne, seria una idea importantíssima també. Evidentment, haurem de pensar formes diferents de consumir. Vosaltres direu que no només està parlant de produir, de distribuir, evidentment, de consumir. Nosaltres hem de generar societats més austeres, no ens calen tants objectes per viure d'una forma satisfactòria. Al final, nosaltres tenim necessitats. Les formes de satisfer aquestes necessitats depenen de quin és el model de societat. Per satisfer la necessitat d'oci, podem tenir prou, doncs igual en ajuntar-nos, parlar i fer teatre. No caldrà que estiguem sempre consumint en els grans centres d'oci que el capitalisme ens planteja per munyir-nos com si fóssim vàcuum. És això. Nosaltres tenim una necessitat, que és la de relacionar-nos socialment, col·lectivament, però hem de pensar en satisfactors d'aquestes necessitats que no siguin intensius en energia, en matèries primeres, una mica seria aquest el plantejament. Sabent una mica el que deia el Che, quan una mica ells estaven en aquest procés de transformació social, doncs ells n'hi deien farem la revolució. Ara sabeu que el Che deia, és que a banda de la revolució no és una enginyeria, no és un procés tècnic. Els processos de canvi generen i han d'estar generats també per persones que són diferents. Hem de generar persones noves. El procés de producció també és un procés de producció de persones, de producció de societat, de producció, per tant, de valors que serveixen per vincular aquestes persones. Perquè ell una mica deia aquesta frase de a mi el socialisme com una forma de redistribució de béns materials no m'interessa. A mi m'interessa aquesta dinàmica socialista perquè produeix una societat de persones noves, de persones diferents en la seva concepció del que és la vida. Sabem que nosaltres, tot aquest procés de canvi tan gran, l'hem de començar des d'aquests projectes que ja estan avançant, però sabem també que nosaltres estem en una societat on alguns d'aquests elements fonamentals perquè la nostra societat sigui una societat i no un supermercat són
processos o són relacions que són òbvies. O sigui, vosaltres podeu pensar en una societat en la que les persones no gaudeixin d'una sanitat garantida i en el que segons quin sigui el color de la teva pell et curin o no. No, això no és tolerable. En què estem pensant? Vosaltres podeu pensar en societats en el que les persones, en funció de quina és la capacitat econòmica, puguin estudiar o no puguin fer-ho? Què és això? L'educació ha de ser quelcom. Les Nacions Unides així ho decreten des de fa molts anys. Un dret de qualsevol persona poder-se desenvolupar en la seva activitat. Vosaltres podeu pensar en societats on quan les persones arriben a ser grans no disposen dels recursos bàsics per viure els últims anys de la seva vida amb dignitat i han d'estar patint els seus últims anys amb pensions de misèria que els condemnen a la pobresa? No, no és normal, és obvi que no. Per tant, nosaltres, fins i tot, en aquests moments, en el moment en què estem, a l'hora de començar a construir aquesta societat diferent, hem de partir de la defensa, encara que ens sembli increïble, d'elements que són obvis, que són elementals per continuar considerant-nos, ja us dic, una societat, no un IKEA o un Carrefour. I això doncs, són els drets socials, una mica aquesta lògica que jo us deia. Ja per acabar, doncs dir que aquest procés l'haurem de fer les persones. Això no ens caurà del cel. La democràcia, la construcció d'una societat diferent, no és un regal que algú ens atorgarà. Ens ho haurem de treballar. Serà una obra de treball manual, haurem d'anar fent entre tots i totes nosaltres. I ja, doncs, definitivament, una cosa que parlàvem avui, l'hora de dir, aquest procés de canvi no el faran les persones tristes. Els processos de transformació social no es fan des de la tristesa i des de l'obcecació aquesta de que m'aixeco pel dematí i em miro al mirall que fatal està tot d'entorn a anar a dormir o amb cara de mala llet me'n vaig a repartir els pamflets a aquesta gent que no s'entenen de res. No. Els processos de canvi són processos empàtics. Són processos on nosaltres, justament perquè entenem que l'única forma digna d'estar en aquesta punyetera societat és la de mirar de convertir-la en alguna cosa millor, nosaltres hem de transmetre aquesta voluntat de canvi i aquesta alegria que representa estar en aquests processos a les altres persones. Una mica és el que jo penso que de forma molt clara ens ha dit a totes les persones, aquesta persona que és patrimoni de tots i totes, quan deia allò de això no podran res davant d'aquest poble unit, alegre i